Aigua Freda, l'Ajuntament ha tornat a ser l'espai escollit per dur a terme l'acte institucional de la Diada amb la presència de tots els partits polítics amb representació al ple. Un acte que ha començat amb un minut de silenci per les víctimes del terratrèmol del Marroc i de l'atropellament de tren a Montmeló d'aquest diumenge. L'alcalde Miquel Parella ha llegit un discurs en motiu de la Diada en què, entre d'altres, ha fet una crida a defensar la llengua catalana. L'11 de setembre el municipi ha servit també per entregar les banderes catalanes i d'Aigua Freda a Pons Masllorenç, Abril Aragay i Carla Gàmez pels seus mèrits acadèmics i socials. I per fer un reconeixement a títol pòstum a Ramon Mir, alcalde d'Aigua Freda del 1983 al 1999. Un reconeixement que han recollit els seus nets i la seva filla Núria Mir, actual regidora d'Esquerra a l'Ajuntament. La commemoració de la Diada ha comptat també amb exhibicions de dansa a càrrec d'alumnes de l'Escola de Dansa Àngels Vives i l'ha tancat l'actuació de diversos membres de la Coral Cantus Firmus de Centelles.